Salvador Vergés, diputat al Parlament de Catalunya, ha liderat una xerrada local de Junts per Catalunya a Mollet. En aquesta sessió, sota el nom de Model de País, Vergés ha fet un petit repàs de les diferents infraestructures de Catalunya, des d'aquelles relacionades amb l'aigua o la gestió de residus, fins a les de l'àmbit del transport, com l'aeroport, les carreteres o el servei ferroviari. Durant el debat també s'ha posat sobre la taula temes com la reindustrialització o la importància de tenir un valor afegit per millorar la productivitat. Així tot, el focus de la visita s'ha posat en el desdoblament de l'R3 que passa per Mollet i ha exigit que sigui Catalunya qui s'encarregui de la gestió d'aquesta actuació. Per això nosaltres, Junts per Catalunya, defensem un traspàs que sigui real, un traspàs que sigui de totes les línies, que sigui amb els recursos, que sigui immediat i no pas el traspàs de per riure, que en aquest moment tenen pactat amb el govern, en què segueix havent-hi la presència i la decisió tant d'Adif com de Renfe. Això és un model que nosaltres no volem. Parlem d'infraestructures, que les vivim a casa nostra, i sabem que tot allò que és debat al Parlament de Catalunya és debat als nostres carrers, a les nostres places. Tots aquells ciutadans que ens venen a veure, que ens expliquen tot allò que passa, doncs avui ho podem contrastar, evidentment, amb la seva presència.